Comertia és l'Associació Catalana de l'Empresa Familiar del Retail, una entitat que agrupa empreses de retail amb marca reconeguda i vocació de lideratge en el seu sector d'activitat. En conjunt, són més de 100 marques comercials que sumen més de 5.000 punts de venda, donen feina a 40.000 persones i facturen al voltant de 5.000 milions d'euros. Amb el lema Compartir per competir, Comertia se centra en la planificació d'activitats que promouen l'intercanvi de coneixement entre els socis. Ve organitzant dinars entre els màxims dirigents, ve amb reunions de treball per àrees funcionals. La Jornada de Retail Comertia, un acte obert al públic amb un programa de ponents del més alt nivell en el sector de la distribució comercial com Nike, Inditex, Barça, Mango, Tous, Telefònica. Els membres de Comertia decideixen en Assemblea General l'activitat anual de l'entitat. I per Nadal se celebra un sopar de famílies Comertia on assisteixen les famílies empresàries. En l'àrea d'estudis i publicacions, Comertia publica mensualment l'Indicador de Retail, un informe que recull la tendència de vendes i l'evolució de punts de venda i ocupació a les empreses. L'Associació Catalana de l'Empresa Familiar del Retail és l'editora de la col·lecció Management Comertia Retail i publica anualment un llibre sobre una temàtica concreta orientada al retail. Cada 2 anys, Comertia fa públic un informe sobre retribucions del sector i periòdicament, també, encarrega estudis de mercat sobre consum i noves tendències. I per difondre àgilment tota l'activitat de Comertia, l'entitat disposa d'una app pròpia amb agenda, xat, ubicacions de les botigues de Comertia i els contactes dels membres. Creació de sinergies entre empreses, augment de la competitivitat, millora dels comptes d'explotació, defensa dels interessos del sector i notorietat de les marques comercials. Comertia. Des de 2002, compartint per competir.